també. Anna, la Rosa Maria Sardà va quedar vacunada, de família nombrosa, perquè un fill únic. Sí, però com tu molt bé has dit, quan va néixer el meu fill, jo en tenia un de molt jovenet, encara corria per casa, i encara, dos que encara, saps, no s'havien pas emancipat. O sigui, que jo no he tingut mai la sensació, ni crec que el meu fill, de tenir un fill només, un fill únic. El de canalla sempre n'hi ha hagut a casa. De fer, corria per casa, vols dir uns germans. Clar. Clar. I després diu que no ha fet de mare. No, no. Bueno, he fet de mare del meu fill. De germana gran. Exacte, de germana gran. Sort que era una noia, perquè si no... sí que hauria estat mal vista, perquè el gran és el que estrena més coses, vulguis que no, quan són una colla. I aquest jersei et toca tu. I clar, sí. Va passant, això? Quan arriba el petit... M'ho va explicar? Això? Ja, una vegada m'ho va explicar... No pica, ja no pica, però... ja em sento molt bé. Deia que en Xavier Trias, que també és una família nombrosa, em va explicar un dia que allò el dematí era un regiment i que allà hi havia la batalla per agafar la camisa i els mitjons i els calçotets, perquè eren molts, esclar. També passava això a casa dels Maragall? Bé, bueno, hi havia, depèn, anava per graus, diguéssim, perquè els dos grans eren noi i noia, i per tant aquests no es podien esbarallar per això, no? L'Ernest i jo potser sí. I el Pau i el Pere petits també, i la Cristina i la Mònica, sí, els menuts, diguéssim, aquests devien barallar més, però no ho recordo, que es barallessin per la roba segur que no. Però en general, el president Maragall i l'actual conseller d'Educació, Ernest Maragall, no es barallen, no, ara? Que no ens barallem ara, sí, home, pregunto. No. S'entenen. No, perquè no ens hem barallat mai amb l'Ernest, mira. Sempre, mai. Vostè ha arribat a dir que ell és l'autèntic Maragall, no? Sí? No, que l'autèntic Pasqual Maragall es diu Ernest. Això sí. Sí, és que sí? Alguna cosa tenia entès. Bueno, és evident que són els nous models de família. A mi em sembla excel·lent. Jo, la meva filla ara està separada i es tornarà a casar. I per tant, doncs, serà part d'una altra família d'aquest tipus, no? Molt bé. També recordem que els gais es poden casar des de fa dos anys. Un any, perdó. A Catalunya s'ha celebrat un casament gay cada dia des que es va aprovar la llei. Un diari. No sé si, suposo que si ara fos alcalde... És molt poc. No ho sé. L'estadística és freda. L'opinió la deixo per que qui vulgui interpretar, no? Ja anirà engrescant. Si li arriba a agafar la llei amb l'alcaldia com a alcalde de Barcelona, suposo que no hagués tingut cap problema amb casar una parella gay. No. Voleu veure què diuen els nens d'una família formada només per dos homes o dues dones? Bueno. Això, veiem. Hi ha molta matèria sensible, per fer comentari de text. Per cert, hem de dir a aquell nen que quan diu sevillanes, volia dir lesbianes, sí. Però ha dit sevillanes, bé. Nosaltres ens hem quedat amb la cosa de... sí. Sevillanes. Algun comentari, aquell nen deia, jo als altres no tinc cap problema, màxim respecte. Diu, ara jo a la meva família m'estimo més que sigui tradicional, no? Bé, sí, perquè la seva família ell considera ara, i és lògic, que són aquells quatre, sis de casa que coneix, i la família és molt gran i pot variar moltíssim. A més, hi ha diferència amb la nostra jovent, la meva i la d'aquesta senyora, que tu ets més jove que nosaltres, però amb la nostra infància. Home, fa 30 anys això no ho haguéssim pogut plantejar a les escoles, ja tots coneixen aquesta llei, Sí, que coneixen realitats que per nosaltres eren misteris. Però ara, que s'ha de ser, és molt generós i respectar molt a la gent que potser no són com nosaltres, ni ens assemblem. Hi ha una cosa d'un escriptor que segurament la majoria dels nens els hi han regalat el llibre del Petit Príncep, el senyor Schuperi. Però que és un escriptor, era un pilot, aquest senyor feien avions quan els avions no són com ara, eren uns avions aquells que començaven a volar i feia. Un company en un vol molt arriscat que feien, li va dir, però nosaltres d'on som? Perquè, no, i va dir, som de la nostra infància. I això jo crec que es reflecteix quan sents... No, ni francès, ni moro, ni cristià... No, i a més que sents i pots imaginar-te en quin cercle de família conviu la criatura. Així es anirà fent i després s'obrirà cap aquí o cap allà. Bé, els nens que avui ens acompanyen tenen una ocasió excepcional que difícilment oblidaran, que és poder preguntar al president Maragall i a la Rosa Maria Sardà allò que vulguin. Estan preparats, senyors? No ho sabem. No sabem si sabrem respondre, però... De moment, la Mariona i la Júlia són allà al darrere. Són terribles, Una pregunta al president Maragall, oi? Senyor Maragall, vostè abans d'anar-se'n a dormir es posa la mà al pit i diu... Visca Catalunya, o quin sol.
també m'ho pregunto, eh? No me'n puc imaginar el president Maragall anant a dormir d'una altra manera. No vols saber què vaig fer ahir abans d'anar a dormir, el moment d'anar a dormir? Em vaig posar l'hipot, que ells saben el que és un hipot. Jo també, eh? No, perdoni'm. Ja m'imagino, només faltaria. Seria preocupant. No cregui. Que no sapés. Posa la música. Això és el que fa, sí, de posar música. De vegada, ahir la nit. Ahir la nit. Ahir la nit. Estanis? Sí, vostè, Pasqual Maragall, de petit estudiava a la seva escola, estudiava les poesies del seu pare. Del meu avi? De l'avi? L'avi, perdó. Estudiava, sí, de vegades inclús me les feien recitar i tot, imagina't, sí, una vergonya, sí. Saps? Oh. Imagina't tu que et diguessin ara, recita la poesia del teu avi, no? Fem-ho, a veure què passa. Pobre Estani, tens alguna poesia d'en Joan Maragall? Sí, la de Elps a Montserrat. Ei, ni que sigui, se la sap aquesta, vostè, president? No, no se la sap. No, aquesta... Estanis, doncs, posa't dret, sisplau. Posa't dret, ni que siguin tres versos, tres només, perquè és llarga, no, aquesta poesia. Un tros petit, va. Cada fulla dels boixos és un petit mirall prunyit per la rosada, i en gera amagatall el rossinyol sospira. Una flor malva tremola, inclina el tany, repica missa d'alba. Moltes gràcies. Sí. Moment. Anem a fer un duel de poesia d'en Joan Maragall. Quan jo era petit, vivia arraulit en un carrer negre. El mur hi era humit, però el sol hi era alegre. Per allà Sant Josep, el bon sol solet, lliscava i lluïa pel carrer estret. En mon cos neulit, llavors jo sentia una esgarrifança de goig i alegria. Compte. La primera. És la primera. La primera poesia d'en Joan Maragall. Ilíad. Senyora Rosa Maria. Hola. Li agradaria fer una sèrie per a TV3? Ai. Depèn de quina sèrie fos, perquè les coses s'han de fer si tu creus que els has de fer, si són bones, no perquè siguin d'aquí o d'allà. Molt bé. Helena? Molt política, vostès, eh? A vostès els agradaria tenir... Què pensarien si tinguessin un fill homosexual? Mira, això hem recuperat la pregunta d'abans, eh? Jo tinc quatre germans i un era homosexual. I no va passar mai res, era una persona estupenda, igual, l'únic que tenia una inclinació sexual diferent. No, i tu què pensaries? La meva mare té un cosí que és homosexual i és normal i corrent, no passa res. Home, no més faltaria. Clar, clar. Molt bé. Toni. Senyora Rosa Maria. Digue'm Rosa Maria. Rosa Maria. Què vols, rei? Que el teu germà Xavi... Sí? En Xavi Cerdà? Sí. Com és com a germà? Oh, mira. És patidor com a germà, com a pare. No, no, patidor ell, fa patir. Com estàs? Què tens? Ara no diguis que et trobes malament, tu, ara. Ara no diguis que aquell, a veure, ara que té, que diu que li fa mal el genoll. Quan a un germà li passa alguna cosa, una petita intervenció o qualsevol cosa, ja veus que som tots allà. I diuen, què, us heu reunit per fer l'arròs, eh? No m'heu vingut a veure a mi. Som amics. L'important de la família és... Que la vida és molt dura. Molt. I que el matrimoni és una creu i que és tan pesanta que han de ser dos a portar-la. No, perdó, ell deia tres a portar-la. Tres? Clar, dos ja la porten la creu del matrimoni habitualment. I per rebatar el tercer? Ja no ho sé més. Doncs això volia dir, que és molt important ser amics. Tres a portar-la. Saps? Ara ells estan amb la creu. El Capri, clar... Deia, el matrimoni és una creu tan forta que dos sols no la poden aguantar, l'han de portar tres. Això ho has somiat, tu. No, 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 no. No, no, no.